posaré a prova la resistència del mestre davant de 3 adversaris molt perillosos. Ells són l'Ivan, el Jordi i la Raquel. Què tal, com esteu? Benvinguts. Bé? Podeu parlar, Molt bé. Esteu bé, sí o no? Nerviosos? Una mica. Una mica. Ja sabeu que per guanyar els diners, aquí al Tot o Res, heu de derrotar el nostre mestre, en aquest cas, la mestra. És ella, tot seguit us la presento. Segon programa amb nosaltres, té 42 anys, és lingüista i el seu marit és cuiner. Ella és l'Anna Pena. Anna, què tal? Hola, molt bé. Benvinguda. Gràcies. Quina enveja em fas, això de tenir un marit cuiner? Home, sí, és una sort. està El que molt passa bé. que no és fàcil fer règim, amb un marit cuiner i així anem. Jo crec que el pitjor és que a l'hora de repartir les feines a tu sempre et toca rentar els plats. Sí. No, dic mentida, perquè en renta molt amb ell. Escolta, quin partides, aquest marit. Sí, bueno, I jo faig la soltera. resta de coses que tampoc són gaire agraïdes. Ja saps que per defensar el teu lloc has de conèixer molt bé els nostres aspirants, així que molta atenció que te'ls presento ara mateix. Per començar, el primer concursant és l'Ivan Fernández, ell té 36 anys i ve d'Olot. És dissenyador gràfic, li agrada el futbol i juga des dels 8 anys. També li encanta la música, sobretot la d'aquí, a Catalunya. Hola, Ivan, què tants? Bona tarda, com molt estàs? bé. Escolta, m'han dit que tens un germà bessó i Sí. que moltes vegades pel carrer has de saludar gent que et confon per ell. Sí, a vegades per no quedar malament doncs has de saludar, perquè si no després passa el que passa. I qui m'assegura que ets l'Ivan i no és el seu germà bessó? T'ho has de creure. M'ho he de creure, t'he de creure. Et crec. Benvingut i Gràcies. molta sort. En segon lloc tenim el Jordi Crespo, té 41 anys i ve de Barcelona, és llicenciat en periodisme, treballa organitzant esdeveniments d'empresa i està molt al dia de tot el que estigui relacionat amb la televisió i l'actualitat. Té molta facilitat pel càlcul mental. Benvingut, Jordi. Què tal? Gràcies. Bé? Molt bé. Escolta, m'agradaria destacar de tu també que ets un gran devorador de truites de patata. M'encanten. T'encanten. No M'encanten. sé de què rieu, que no us agraden les truites de patata. És el Llavors, hi ha l'etern dilema. La pregunta del milió. Quina? Amb o sense ceba? Sempre amb ceba. Correcte! Sempre. Aplaudiment! Sempre! Sempre amb ceba! Moltíssimes gràcies i benvingut. I per últim, vull presentar-vos a la Raquel Valle. Ella té 38 anys i ve de Barcelona. És traductora, sap català, castellà, anglès, àrab i portuguès. En portuguès participa, a més, en un club de lectura. I si hi ha una cosa que li agrada molt, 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 és menjar dolços. Sí, m'encanten. T'encanta, ja són em tornen boja. Escolta, Raquel, a més m'ha dit un ocellet que fa bastants anys Sí. que no vas al cinema. Sí, Com pot sí, ser? fa 4 anys, que és una mica el temps que fa que va néixer la meva filla gran. Jo vaig tenir una altra filla, i llavors, amb 2 nenes tan petites, ja ni cinema, ni teatre, ni Però res. saps que ja és sonor i amb color, no? Sí, això sí, això Va. sí. I m'han dit que aviat podran les meves filles a veure pel·lícules de Disney. Llavors, Fliparàs. ho estic esperant, ho estic esperant. Molta sort i benvinguda. Moltes gràcies. Ja estan els 3 presentats. Mestre, com els veus? Bé, bé. Bé, aquest bé, què vol dir? Estic Els dos processant la perillosos? informació, veig que són menjadors. El Jordi hauria de provar la truita de patates del meu marit. És la millor de totes. Fet, va, quan sortim d'aquí, però bé. Molt bé, ja sabeu que només un dels 3 aspirants podrà lluitar cara a cara contra la nostra mestra en el duel i avui juguem per un pot de 2.800 euros que hem de fer pujar molt i molt. Els temes d'avui són aquests. Lisboa, Michael Jackson, hivern, Polònia i groc. Mestre, has de triar molt bé i repartir un tema per cada concursant. Llavors, et recordo, començarem per l'Ivan. Vull que sàpiguis que els seus punts forts és dissenyador gràfic, molt futboler, escolta música catalana. Pensa que, clar, al ser dissenyador gràfic, no sé si veus algun tema que no li vulguis donar ni en pintura. Home, així a priori d'aquests, no en veig cap. Potser... Va, li assignarem Michael Jackson perquè li agrada la música, però catalana. Llavors no sé com anirà del tema aquest, de música americana. Michael Jackson per l'Ivan, tu com t'hi trobes? Ho domino. Sí? Sí. Quina seguretat. Que no, que és broma, que no. Bueno, ja ho veurem. Potser sí. Aviam. Continuem. El Jordi. Ara, el Has de Jordi. saber que el Jordi és periodista, està al dia de l'actualitat i la tele, té moltíssima facilitat pel càlcul mental. Veig que hi ha un tema que tracta d'actualitat política, en clau d'humor. No sé si això t'ajuda. Doncs no, li donaré l'hivern. Fa cara
Em posaré l'abric. Que li agradi l'hivern. Hivern. Tu ets més Està bé. d'hivern, d'estiu, de tardor? Jo d'hivern, d'hivern. D'hivern. Sí. Bé, fantàstic. Bueno, ja veurem com te va. I per últim, tenim a la Raquel. La Raquel ja saps que és traductora, sap portuguès. No sé si això et pot donar alguna pista. Sí, dedueixo que deu conèixer Lisboa. A més també li agraden molt els dolços. No, li donarem el color groc. El groc, per Sí. la Raquel. Sí. Molt bé. Bé, És un color que m'agrada. ja és molt. Ja és molt, sí, bé. sí. Doncs això vol dir que comença la ronda eliminatòria. Quina cançó de Michael Jackson té un videoclip de 14 minuts en què apareixen zombis? Thriller, Billie Jean, Beat It, Dangerous. Thriller. La resposta és... correcta. Segona pregunta. Què va posar el nom de Neverland en honor de Peter Pan? A un àlbum, a casa seva, a un moviment coreogràfic, a la seva tortuga. Jo crec que tenia una casa amb moltes atraccions. A casa seva. Es deia Neverland, casa seva, la resposta és... correcta. De fet, Michael Jackson va comprar Neverland l'any 1988, un espai de 2.700 hectàrees que es va acabar convertint en el seu refugi, amb part d'atraccions i zoo inclosos. Neverland. Per últim, quin famós té una àmplia col·lecció d'objectes relacionats amb Michael Jackson? Òscar Dalmau, McLary, Marc Giró, Andreu Buenafuente. Hosti, els conec tots quatre, però pel tema aquest no... Col·lecció d'objectes relacionats. Doncs no ho sé. Dubto entre dos. M'has de dir un. Sí. Òscar Dalmau. La resposta és... incorrecta. Mestre, rebot. A mi em sona que és el McLary. Comprovem-ho, la resposta és... correcta, el McLary. El McLary té més de 1.500 peces que ocupen completament una habitació de casa seva. 1.500. No hem anat malament? 2 de 3? Sí, està bé. Bé, bon inici. Continuem. Hivern. A veure, Primera pregunta. Quina d'aquestes estacions d'esquí va allotjar el Mundial de Snowcross el 2016? Masella, La Molina, Vallnord, Baqueira Beret. doncs... Estic dubtant entre dues, però me la jugaré a Vallnord. La resposta és... incorrecta. Mestre, rebot, no és Vallnord. Diré la Masella. La resposta de la nostra mestra és... incorrecta també. La resposta correcta és Baqueira Beret. Continuem. En quina d'aquestes ciutats és hivern durant el mes d'agost? Lagos, Bogotà, Lima, Manila. És agost durant el mes... Ai, és hivern durant el mes d'agost. Lima està bastant al mig, a l'Equador. Bogotà també. Estic entre Manila i Lagos. Ens hem de definir que arriba l'estiu, en aquest pas. Si és que són més d'estiu, aquesta. Doncs diria... Tic-tac, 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 tic-tac. Sense pressió, Manila. Comprovem. La resposta és... incorrecta. Mestre, rebot de nou. Doncs jo diria... Lima, encara que... La resposta és... correcta, és Lima. Continuem, Jordi. Quin personatge pronuncia per primera vegada a Joc de Trons la frase «s'acosta l'hivern»? Benjen Stark, Robb Stark, Bran Stark, Ned Stark. Mira que veig sèries a televisió, eh? I aquesta és la que tinc guardada, que encara no l'he vist. Vaja, O sigui... Segur que és Stark, això sí. això ho tenim clar. Tenim molt clar. I diré...
Robb Stark. La resposta és incorrecta. Mestre Rebot, Jo diré Ned Stark. la resposta és correcta. Ned Stark. És el capítol 2 del primer llibre i en el guió del primer capítol de la sèrie. M'ha anat molt bé. Sí, ets més d'estiu, no? som més. Continuem. Groc, Raquel, primera pregunta. Quina lletra és de color groc al logotip de Google? La G, la primera O, la segona O, la L. La L. Marquem-ho. La resposta és incorrecta. No és la L. Mestre Rebot, Estic intentant visualitzar. La G crec que no és. Jo diria la segona O. la resposta és correcta, la segona O. Continuem, Raquel. De quin grup és la cançó Yellow? Els Beatles, Coldplay, U2, Radiohead. Els Beatles. La resposta és incorrecta. Ho has dit molt convençuda, però no. Sí. Mestre Rebot, Estic entre dos. Diré Coldplay. la resposta és correcta, Coldplay. Continuem, Raquel. De quina temàtica són les preguntes del formatget groc del Trivial? Història, ciència, literatura, geografia. Història. La resposta és correcta, història. Arribat a aquest punt, és el moment de repassar marcadors. Tenim l'Ivan amb 200 euros, el Jordi amb 0 euros i la Raquel amb 100 euros. Mestre, tu n'has guanyat 500 euros, que ja saps que serviran per augmentar el pot del programa. No sé com has vist els teus rivals. Bé. Te'ls esperaves millor, pitjor? Bueno, pobre el Jordi. Però res, ara això ho... Ja saps que queda una altra ronda de preguntes, però abans tens l'oportunitat de fer canvi de temes. Sí, farem algun canvi. Els temes d'avui són aquests. Lisboa, Michael Jackson, Hivern, Polònia TV3 i Groc. Sí, l'Ivan... Farem Lisboa, per l'Ivan. Lisboa per l'Ivan, per alguna raó en concret. No, per no posar-li música ja ni esports. Bueno, viatges, a veure. Ell fa cara de sí, de ja m'està bé. Sí, el que surti, no tinc ni idea. Continuem amb el Jordi. El Jordi, li posarem Polònia, TV3. Sí. Què tal? Soc més de Cracòvia. Però bé. Pues ha de ser Polònia. I per últim, la Raquel. Seguirem amb el groc, que m'ha donat sort. Groc. Continuem. Molt bé. Bé, doncs ja està. Ara comença la segona ronda de la fase eliminatòria. Ivan, primera pregunta. Quin d'aquests noms no és un barri de Lisboa? Alfama, Chiado, Sintra, Grassa. No és un barri de Lisboa. Com que no he estat a Lisboa, no ho sé. Per tant, per noms, a veure, Sintra, Chiado, Alfama... No és un barri. Grassa. La resposta és incorrecta. Mestre, rebot. Jo diria Sintra. La resposta és correcta. Sintra, de fet, és un poble de Portugal, no és un barri de Lisboa. Ivan, segona pregunta. De quin color són els tramvies de Lisboa? Negre, groc, blau, blanc. Vale. Si ho agafo pel tema de futbol, el Lisboa em sembla que té... Clar, és que és de color verd, em sembla. Per tant... Verd no és una opció. Verd no ho és, blau. La resposta és incorrecta. Mestre, rebot. Groc? La resposta és correcta, groc. I per últim, amb quin nom es coneixen popularment els lisboetes? Enciams, cols, coliflors, carbasses. Vale. Temes menjars, no sóc de verd,
Per tant, tots són verds aquests. L'enciam. La resposta és correcta, enciams. El nom en portuguès és alfaixinhas. Ja ho saps. Perfecte. Alfaixinhas, a veure com ho dius tu. Com? Alfaixinhas. Alfaixines. Correcte. Continuem amb el Jordi, Polònia TV3. Primera pregunta. Què diu Toni Soler quan acaben de gravar un gag de Polònia? Talleu, és bona. Ja ho tenim, això. Parem de gravar, atureu-vos. Jo diria... També dubto, per tant, és que fa temps que no el veig. Vaig a tornar a veure la tele. Des que soc papa, em passa com la companya que no veig gaire. Diré atureu-vos. La resposta és incorrecta. No diu atureu-vos. Mestre, què creus que diu? Jo també soc mama i veig poc la tele també, però l'havia vist molt a Polònia quan podia i Talleu és bona. La resposta és correcta. Talleu és bona. Aquí la nostra regidora, la Clara Laiunta, diu fantàstic, meravellosos, que guapos sou. Aplaudiu a la Clara, sisplau. Següent pregunta. Quin polític va aparèixer en el primer sketch del programa? Josep Lluís Carod Rovira, Pasqual Maragall, Joan Clos, Jordi Pujol. En el primer de tots. En el primer sketch del Polònia. Doncs jo diria... Quan dic jo diria, sempre toca vermell. Per tant, jo diré... en Pasqual Maragall. La resposta és correcta, Pasqual Maragall. Continuem, per últim. Quin personatge va fer una versió del Gangnam Style? Josep Guardiola, el rei Joan Carles, Artur Mas, Miquel Iceta. Aquesta crec que sí que la sé. Saps la resposta o saps la cançó? Sé la cançó, la sé ballar també. Va, sé la demostra-m'ho. resposta. Demostra-m'ho. Vols que t'ho faci ara? Sisplau, ho necessito. Però Gangnam Style. I ara l'has d'encertar, l'has d'encertar. Jo vaig veure en un míting, a l'Autèntic, i crec que és el Miquel Iceta. La resposta és... No? Incorrecta! M'he equivocat de cançó. T'has equivocat. Mestre Rebot. Juraria que era Artur Mas. La resposta és... correcta, Artur Mas. Però has ballat. O sigui, com l'havia vist ballar... Ah, exacte, t'ha despistat això. Sí, m'he despistat. Gangnam Style no era. Continuem. Color groc. Sí, a veure si ara... Aviam. Primera pregunta. Molt bé. Quin pecat capital està lligat al color groc? Presa, avarícia, enveja, ira. Doncs l'enveja no, perquè sol estar associada al color verd i la ira al vermell. Per tant, dubto entre la peresa i l'avarícia. Com que el color groc és el color dels diners, suposo que deu ser l'avarícia. La resposta és... correcta. Comencem bé. Per quin país passa el riu Groc? Índia, Vietnam, Xina, Nepal. Realment no ho sé, però per intuïció diria la Xina. La resposta és... correcta. La teva intuïció La intuïció no sé falla, d'on venia, però he pensat la Xina. I per últim, en quin d'aquests esports no s'utilitza la targeta groga? Hoquei, handbol, futbol sala, boxa. Boxa. La resposta és... correcta, boxa. Molt bé. Arriba el moment de repassar marcadors de nou. Tenim l'Ivan amb 300 euros, el Jordi amb 100 euros i la Raquel amb 400 euros. Això vol dir que és una llàstima, però hem d'acomiadar a l'Ivan i al Jordi. Ivan, molts records al teu germà Bessó. Gràcies. M'has promès que eres tu i no és ell, no? Sí. Correcte. Pot venir ell a intentar guanyar diners a tot o res? Ja li diré, sí. Moltes gràcies, ha estat un plaer. I al Jordi, em sap greu, ens has de prometre que ens faràs una truita de patates. Amb ceba.
Amb ceba. Amb ceba. I amb més coses que queda encara millor. Ah, molt bé, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Nosaltres ens quedem amb la Raquel, que li ha donat molta sort el color groc. Pues la veritat és que sí. Passa a ser el teu color preferit. Pues si ja m'agradava, ara encara m'agradarà més. 400 euros la Raquel i la nostra mestra, l'Anna, que n'ha guanyat 900. Continuem jugant, però abans afegim aquests diners al pot del programa. Per tant, avui hem fet pujar el pot fins als 4.100 euros. Ara sí, comença el cara a cara entre el mestre i l'aspirant. Comença el duel. Comença el duel. Guanyarà el millor de 5 rondes. Recordem els temes d'avui. Lisboa, Michael Jackson, Hivern, Polònia TV3 i Groc. Mestre, ja ho saps. Has de dir-me per quin tema vols que comenci el duel i per què. Doncs començaré per Polònia. Polònia TV3. Sí. I quina de les dues vols que comenci a respondre? Jo mateixa. Tu mateixa, Polònia, perquè creus Sí, que... perquè com que la Raquel ha dit que no estava molt connectada a la tele, jo crec que una mica més que ella potser sí que ho estic. Bé. A veure. Doncs m'heu de dir quina d'aquestes relacions imitador-imitat són correctes. Bruno Oro o Artur Mas? Sí. Correcte. Toni Albà, el rei Joan Carles? Sí. Correcte. Queco Novell, Ferran Adrià? No. Correcte, l'interpreta Cesc Casanovas. Pep Plaza, Oriol Junqueras? Sí. No, l'interpreta Ivan Lavanda. Sergi Mas, José Montilla? Sí. Correcte. David Verdaguer, Franco? Sí. No, l'interpretava Manel Lucas. Anna, si encertes la següent pregunta, guanyes aquest tema. Mireia Portas, Carme Forcadell? Sí. Correcte. Punt pel mestre. Continuem, estem en el duel. El primer tema se l'ha emportat la nostra mestra i ara continuem. Anem a pel segon. Tu diràs. Doncs Michael Jackson. Michael Jackson. Sí. Bueno, no sé la Raquel si... Jo em vaig ser molt fan quan era adolescent i... Ho hem de no sé, ella comprovar. és un pèl més joveneta que jo, potser no... A mi m'agradava també, sí. M'has de dir qui de les dues vols que comenci a respondre. Jo també començaré. Comences tu? Sí. Quins d'aquests artistes interpreten amb Michael Jackson el conegut tema We Are the World del 1985? Stevie Wonder? Sí. Correcte. Bruce Springsteen? No. Sí, Bruce Springsteen sí que hi era. Freddie Mercury? No. Correcte. Tina Turner? Sí. Correcte. Madonna? No. Correcte. Bob Dylan? No. Sí. Vaja. Sí. Anna, si encertes la següent, guanyes aquest tema. D'acord. Billy Joel? Uf, a veure... diré sí. La resposta és correcta. Punt per l'Anna. Punt de nou per la nostra mestra. 2 de 5. Continuem. Tercer tema. Digue'm Farem qui hivern. tries. Hivern. Sí. I qui de les dues vols que comenci a respondre? Començaré jo, que m'està donant sort. T'està anant molt bé. Sí, ho sento. Ja Està saps anant que bé. si guanyes aquest tema, el duel és teu. D'acord. Quin d'aquests esdeveniments passen durant l'hivern? Els Tres Tombs. Sí. Sí, correcte, el 17 de gener. Santa Llúcia. Sí. No, és el 13 de desembre Oh, encara és i tardor. encara és tardor, correcte. La Super Bowl. No. Sí, Oh. sí, és a principis de febrer. La Candelera. Sí. Correcte, tradicionalment és el dia que s'ha de treure el pessebre, el 2 de febrer. La Castanyada. No. Correcte, és a la tardor. Entrega dels Nobel. Sí. No, és el dia 10 de desembre. Com abans. La Verema. No. No, és entre l'estiu i la tardor. Raquel, si falles la següent, el mestre guanyarà el tema i això vol dir que s'emportarà el duel i hauràs de marxar. Eurovisió. No. Correcte, és a la primavera. Anna, si encertes la següent pregunta, guanyes. D'acord. Les falles de València. No. A l'hivern no. Sí, són les festes que acomiaden l'hivern el 19 de març. Vale. Raquel, si falles la següent, ella s'emportarà el tema i alhora guanyarà el duel. Els Oscars. Sí. Correcte. Hi ha hagut un empat a
amb encerts, per tant, no sumem cap punt a cap dels marcadors. La situació és la següent. 2 punts per la nostra mestra, 0 l'aspirant. Queden 2 temes, això vol dir que necessitaries guanyar-los els 2 perquè hi hagués un empat i anar al tema de desempat. D'acord. Si tu com a mestra guanyes el següent tema, el duel és teu. Molt bé. Digue'm, amb quin tema juguem ara el duel? Doncs ara amb el groc. El groc. Lisboa no li pensa donar de Però pensa que el groc li ha anat molt bé. Ja ho sé, però a la Lisboa jo vegada. crec que li aniria molt Sí? bé també. Sí, Digue'm, quina de les dues vols que comenci a respondre? jo també. Tu també. M'heu de dir quins d'aquests personatges són grocs. El piuet dels Looney Tunes. Sí. Correcte. El geni d'Aladí. Sí. No, és blau, l'Aladí. Blau, sí. Què vol dir groc, no? Escolta, he tingut un... Els nervis. Sí, una confusió, sí, sí. L'Epi de Barri Sèsam. Ui, aquesta espera que penso. Sí. No, Oh, és te'ls de color confonc. taronja. El Bob Esponja. Sí. Sí. Aquest sí. El Bugs Bunny. No. No, correcte, és gris. El Winnie the Pooh. Sí. Sí, correcte, és groc. El Pikachu. Sí. Correcte. El Tinky Winky dels Teletubbies. No. Correcte, és lila. L'alegria del revés. L'alegria. L'alegria... No. Sí, sí ho és. Raquel, si encertes la següent, el tema és teu. D'acord, fins... Atenció. El Mike Wazowski de Monstres S.A. No. Correcte, és l'època. Punt per la nostra aspirant, punt per la Raquel. T'he avisat, mestra, t'he avisat que el groc Sí, li havia sí, anat però- molt bé. veritat. Porta tot el Li ha donat programa molta sort, és veritat. que li ha donat molta sort el groc. Sí. Només queda un tema. Sí. Ja sabeu que si el guanya la Raquel hi haurà un empat i farem un tema de desempat i si el guanyes tu, el tema és teu, seguiràs com a mestra i jugaràs al tot o res. D'acord. Som-hi? Som-hi. Digue'm quina de les dues vols que comenci a respondre l'últim tema. Jo mateixa, ja parlo. Tu mateixa? Quins d'aquests llocs d'interès són a Lisboa? Palau de la Borsa. Sí. No. És a Porto. Monestir dels Jerònims. Sí. Correcte. Parc de les Nacions. No. Sí. Sí és. Palau de Pena. No. Correcte, és a Sintra. Elevador de Santa Justa. Sí. Correcte. Mercat Boiao. No. Correcte. Anna, si falles la següent, la Raquel guanyarà aquest tema i tindrem un empat. Casa de la Música. Sí. No! Punt per la Raquel. Això s'està posant molt, però molt interessant. 2-2, hi ha hagut un empat, toca desempatar. Jugarem a la mort sobtada. Mestre, m'has de triar un tema, dels 5 temes amb els que juguem avui. Michael Jackson. Michael Jackson, ara tria qui comença. Jo. Començaràs tu. Doncs molt bé, el primer que falli, perd. Preparades? Sí. Som-hi. Va néixer a Los Angeles. No. Correcte, va néixer a Indiana. Tenia un ximpanzé d'animal de companyia. Sí. Correcte. Va formar un grup amb els seus germans. Sí. Sí, els Jackson 5. Va tenir 5 fills. No. No, en va tenir 3. La BBC va fer un concurs per trobar el seu millor imitador. Sí. Sí, correcte, el van emetre l'any 2010. El Cirque du Soleil li ha dedicat un espectacle. No. Sí! Sí, li ha dedicat. Punt per la nostra mestra, per l'Anna, que ho ha suat molt. Molt. Ho ha suat molt, però ha acabat el duel, la guanyadora és ella, l'Anna. Ho sentim molt per la Raquel, que no l'has pogut Enhorabona. batre. Però has arribat fins aquí. Sí, estic molt contenta. Molt contenta, ho Sí, has sí, d'estar, sí, sí. perquè has arribat molt lluny, l'has fet patir molt. He fet el que he pogut. I l'únic que et queda ja, per acabar Sí? d'arrodonir el Sí? tot o res d'avui, és anar al cinema, que tu has Sí, guanyat. doncs tens raó, sí. Convideu-la, producció, Aquest cap de sisplau. setmana aniré al cinema. Moltes gràcies, Raquel. Gràcies, de Encantada. veritat. Ja ho veieu, ens quedem amb la nostra mestra, l'Anna, que ningú l'ha pogut batre i aspira a guanyar el nostre pot, eh? Comença el tot o res.
pujar fins a 4.100 euros, així que, mestre, tria tema. Lisboa, Michael Jackson, hivern, Polònia, TV3, groc. Home, jo crec que Michael Jackson m'ha donat molta sort. Sí? Sí, i triarem Michael Jackson. Sense pensar-s'ho. No, no ho penso gens. Molt bé. Sí. Doncs, Anna, la pregunta que hauràs de contestar per guanyar el pot del tot o res és la següent. El 27 de gener del 1984, Michael Jackson rodava un anunci a l'Auditori Shrine de Los Angeles per a la marca Pepsi. Què va passar durant el rodatge de l'anunci de Pepsi? Les 8 opcions de resposta són aquestes. Es va presentar 5 hores tard, es va barallar amb l'equip, va fer per primera vegada el moonwalk, va caure de l'escenari i es va lesionar, no va deixar entrar el públic, no recordava la coreografia, se li van cremar els cabells, va avançar la cançó de Bat. Ja saps que ara és moment d'intentar eliminar opcions de resposta, perquè si encertes les 4 preguntes restants, pots eliminar 4 opcions de resposta i jugar amb 4. Sí. Comencem? Comencem. Juguem? El primer tema és Lisboa. Davant la cafeteria brasileira hi ha l'estàtua de Fernando Pessoa i els turistes es fotografien al costat del poeta. Què fa Fernando Pessoa en l'estàtua que hi ha davant del cafè a Brasileira? Es recolza a la paret del cafè, escriu poesia, seu en una taula del cafè, seu en un banc de fusta. Ja he demostrat que Lisboa no era el meu tema, no hi he estat mai, però... A veure... Diré que seu en un banc de fusta. Marquem-ho. La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és seu en una taula del cafè. No passa res, continuem. Següent tema, hivern. La pregunta és... quin rècord Guinness va aconseguir la ciutat de Bismarck als Estats Units l'any 2007? El ninot de neu més alt, la pista coberta d'esquí més gran, més gent fent un àngel de neu alhora, més temps en contacte directe amb la neu. Diré el ninot de neu més alt. Marquem-ho. La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és més gent fent un àngel de neu alhora. Sabeu el que és l'àngel de neu? Ho heu fet? Segur? És allò de fer així a la neu, saps? Tenen poca feina, aquesta gent. Sí, no? Aquest és el rècord Guinness. Hivern tampoc ha pogut ser, no passa res. Continuem amb Polònia, TV3. I la pregunta és, quin personatge real no ha aparegut mai en un gag de Polònia? Pilarín Vallès, Andreu Buenafuente, Pepe Rubianes, Àngel Llàcer. Un dels 4 no ha aparegut mai. Pepe Rubianes. Marquem-ho. La resposta és... incorrecta. La resposta correcta és Andreu Buenafuente. Ell mai ha aparegut en un gag de Polònia. No. Doncs està funcionant gaire bé. No, avui no. Però no passa res. Ens queda una última oportunitat per eliminar una opció de resposta de la pregunta final. El tema és groc. I la pregunta és, quin d'aquests països té groc a la bandera? Bangladesh, Macedònia, Armènia, Tailàndia. Macedònia, potser? Macedònia. Marquem-ho. La resposta és... correcta. La bandera de Macedònia és un sol groc amb 8 rajos sobre un fons vermell. Bé, el groc ens ha donat sort també. Vol dir que eliminem una opció de resposta de la pregunta final. Es va presentar 5 hores tard, ja no pot ser. I arriba el moment decisiu. Ja saps que si respons correctament l'última pregunta t'emportes 4.100 euros. O guanyes tot o te'n vas sense res. Et recordo la pregunta final i les opcions. El 27 de gener del 1984, Michael Jackson rodava un anunci a l'Auditori Shrine de Los Angeles per a la marca Pepsi. Què va passar durant el rodatge de l'anunci de Pepsi? Es va barallar amb l'equip, va fer per primera vegada el moonwalk, va caure de l'escenari i es va lesionar,
no va deixar entrar el públic, no recordava la coreografia, se li van cremar els cabells, va avançar la cançó de Bat. Què va passar? Tenia 9 anyets, he estat fent números, però jo ho recordo, i recordo haver vist fotografies fins i tot, i jo crec que se li van cremar els cabells. Marquem-ho? Marquem-ho. Estàs convençudíssima? Vaja, potser ho he somiat, perquè jo tinc un record que això va passar. La resposta a la pregunta final és